Ahir, la trobada setmanal del sector agrícola i ramader al Casino Olotí va tenir un caire especial amb motiu de la proximitat de la festa de Sant Isidre en el calendari. La llotja de contractació ha convidat en aquesta ocasió a la directora dels Serveis Territorials d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació. Elisenda Guillaumes ha escoltat les necessitats dels agricultors i ramaders garrotxins. Aquestes han girat entorn de la vacuna per la llengua blava, la normativa que obliga a construir tanques perimetrals en certes produccions i els preus dels productes. Si bé la relació que hi ha a la comarca entre la producció de cereal i porcina ajuda a compensar el preu del cereal, els productors de llet són els que en aquests moments es troben en una major situació de desempart. Des que van treure les quotes de la llet, que era una mica com... ells tenien la garantia de que podien produir una quantitat de litres de llet i que aquestes les vendrien o sí o sí, però que anaven molt collats a preus de mercat, al treure's les quotes... Teòricament tenien més marge, però el que s'han trobat és que com que hi ha excedent, doncs hi ha gent que no els hi recull la llet. La llet no es paga, la llet costa de produir-la, les instal·lacions s'han transformat, s'han millorat, però s'ha invertit molt i avui doncs, els preus que el ganader rep pel seu producte són molt ajustats, que bueno, per dir que segons... es comenta i diuen estan sota preus de cost. Nosaltres ens interessa molt poder copsar de primera mà les preocupacions del sector per després pues, mirar, evidentment, d'ajudar-los en la mesura que ens és possible o d'adaptar les actuacions o les accions de govern en el sentit de les necessitats reals, no, del sector. La directora dels Serveis Territorials d'Agricultura i Ramaderia ha explicat als productors de llet garrotxins com la taula sectorial de llet té la voluntat de crear una plataforma conjunta que compti amb la participació del sector lleter català, l'administració i diferents experts que buscaran fórmules de solució a nivell general i estudiarà casos concrets. Es tracta d'una primera mesura que ha de ser complementada amb una segona. El govern demana als productors lleters que s'agrupin en associacions que puguin fer-los forts davant d'ofertes poc beneficioses per al sector per part de les distribuïdores i les diferents plataformes comercials.